Bona nit i benvinguts al magazín d'aquest dijous. Ens tornem a retrobar amb tots vostès. Ens apropem molt al cap de setmana, però és que ens apropem molt a una festa i avui volem començar justament el programa parlant d'aquesta festa del Roser de Molló. Hem convidat el seu alcalde, el senyor Pec Coma, que com vostès saben va renovar a les passades eleccions municipals, que ens acompanyi avui per parlar-nos una mica del que trobarem en aquesta festa del Roser de Molló, que si no vaig errada podríem dir que és la festa major d'estiu. Senyor Coma, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Sí que no ens havíem vist des de les eleccions municipals, permeti que li doni de nou l'enhorabona. Moltes gràcies. I comença amb festa. Sí. Com aquell que diu, eh? Sí, sí, el calendari festiu no s'atura, no entén d'altres esdeveniments, i per tant ens acostem a aquest segon diumenge de juliol, que és la festa del Roser de Molló, és la festa major d'estiu, és la festa que més celebrem al municipi, i esperant que ens acompanyi el temps per poder celebrar aquests 4 dies de festa. 4 dies de festa. A més, els portarem a terme a un lloc que no s'ha inaugurat, que encara no s'inaugurarà, però que ja pot caure aigua. Sí, per dir-ho d'alguna forma, no? Estem millor que no caigui, que diuen que farà un cap de setmana molt bo. Millor que faci bon temps, i així sembla que serà, però en aquest cas la majoria d'actes de la festa els celebrarem a la pista poliesportiva. Hem executat aquestes obres per construir tota la coberta, tota la teulada de la pista poliesportiva. Malauradament, les obres havien d'acabar fa més o menys un mes. No és possible, sempre les obres van amb retard. I, per tant, encara queda el pintat, la instal·lació de material, la connexió de les plaques solars, que hi ha el sostre per produir energia. I com que encara no està a punt del tot aquesta pista poliesportiva, hi celebrarem els actes, però la inauguració oficial la farem d'aquí unes setmanes. I anem a fer-se un altre dia. Sí, correcte. La qüestió és celebrar. Ho celebrarem. Ho celebrarem. I ho celebraran amb aquesta festa del Roser, tornar-nos a centrar amb la festa del Roser de Molló, amb l'inici aquest divendres amb aquest concurs de guarniment de balcons, que ja és tradició. Sí. Des de ja fa uns quants anys que fèiem concurs de guarniment de carrers. Després la comissió de festes ha decidit anar variant. Els últims anys s'està fent aquest concurs de guarniment de balcons, en què hi participen una vintena de cases del nucli de Molló, que guarneixen els balcons, i el divendres a la tarda és el dia destinat a fer aquest guarniment, i molta gent el que fa és guarnir els balcons de casa seva. Trobo superencertat allò del sopar de Carmanyola. Sí, també. A la festa major hi ha tot tipus d'àpats, hi ha des dels àpats a casa amb la família, els tradicionals, hi ha àpats populars a tot el poble, i àpats que cadascú es porta al seu sopar, com aquest sopar del divendres, que la gent guarneix els balcons. Com que tothom va a un horari diferent, hi ha gent que a les 9 del vespre més o menys ha guarnit el balcó i ja pot sopar, hi ha gent que va més tard i són les 11 de la nit i encara està guarnint. Per tant, fem aquest sopar de Carmanyola a la plaça Major, que la gent quan vol ve, es porta el sopar, sopa a la plaça Major amb els veïns que hi hagi i espera els pròxims actes de la festa. Que, de fet, vostès comencen amb un... ho fiquem entre cometes, tal com han fet vostès en el programa, amb un xupinazo. Sí, correcte. Obrim la festa a les 12 de la nit, amb aquest tro, aquest xupinazo, recordant altres festes d'altres poblacions, que avisa tots els veïns que comença la festa. Fem un espectacle de focs artificials a l'entorn de l'església de Santa Cecília de Molló, i a partir de llavors s'inicien oficialment aquests 4 dies de festa. Clar, és que 7 de juliol, el dia de Sant Fermí, eh? Per això vostès estan immolant una mica el tema dels Sant Fermins. 7 de juliol, que acabarà amb una festa mexicana. Sí, correcte. Aquest any la comissió de festes ha decidit tematitzar el divendres a la nit. Tindrem un grup de mariachis de Mèxic i farem una festa mexicana. Per tant, totes les ranxeres, tots els balls, seran per part d'aquest grup mexicà, i a més animarem la festa amb tequila, amb llimona, amb sal, per tant, com si estiguéssim a Mèxic, celebrant una festivitat, tematitzarem aquesta festa del Roser, aquesta primera nit, com a festa mexicana, i acabarem després d'aquesta festa mexicana amb una nit de DJs, en aquest cas, que acabaran d'amenitzar la nit del divendres. Això passarà divendres, dissabte. De bon matí, com ens estem acostumats amb aquesta festa del Roser, activitats esportives, podríem dir, eh? Sí, s'intenten muntar activitats per tots els públics, per tots els gustos, de tot tipus, i en aquest cas tenim durant tot el matí un circuit d'aventura que combina temes d'aventura amb aigua,
per als més petits de la casa, però també pels més grans. És tot un circuit de tobogans, amb aigua, amb estructures a superar, i per tant, al centre del poble, al carrer Sant Sebastià, doncs, durant tot el matí hi haurà aquesta activitat per tots els públics. Com deia el bicicrucis, després a la tarda, eh? Que sí, també hi ha aquelles activitats esperades. Sí, el bicicrucis a la tarda del dissabte, doncs, ja fa molts anys que fem aquesta activitat. De vegades, doncs, ens acompanya la pluja tot el recorregut, de vegades la calor. Sempre hi ha aigua pel mig, eh? De fet, el recorregut no és només pel poble de Molló, sinó que es recorre en bicicleta tot el municipi de Molló. És que, aviam, que s'ha d'estar una mica en forma, sí, alcalde? Sí, sí, s'ha d'estar una miqueta en forma perquè s'acaben fent, doncs, segurament uns 10-12 quilòmetres en bici, amb uns pendents importants a Molló, no hi ha res a peu pla, i es va a Espinavell, després es va al Veïnat de Ginestosa, es baixa baix al Riberal, on la gent es tira des del pont de Can Fumat fins al riu, eh? Per tant, queden molls de dalt a baix, tornen al poble, recorren tots els bars i botigues del poble i s'acaba amb una remullada al safareig de la Font Vella. Clar, és que s'han de remullar la força. Si plou, perquè ja estem molls. I si no, perquè fa calor, i amb tot aquest quilometratge que ha marcat la comissió, doncs acaben remullats dues vegades. Del bicicrucis, doncs ens anirem a l'animació amb la xaranga entrompats pocs carrers del poble, que ens portarà aquesta remullada final del bicicrucis i un sopar. Sí, el sopar del jovent. Feia temps que no es feia aquest sopar del jovent. Enguany s'ha recuperat el dissabte al vespre, després del bicicrucis. Doncs s'aplega tot aquest jovent, que aquests dies la gent preguntava fins a quina edat és, doncs està obert absolutament a tothom. Eh? Si algú de 70 anys que se sent plenament jove, doncs pot venir perfectament al sopar del jovent. Eh? No té límit d'edat, ni per dalt ni per baix, i per tant tothom que vulgui pot venir a aquest sopar. Això serà a la sala de ball, perquè després ens desplaçarem cap al poliesportiu, sí, a ballar una miqueta. Sí, després tenim, doncs, un grup, en aquest cas els Dalton Band, i també tenim DJs, que el que faran és animar aquesta nit del dissabte del Roser. El diumenge comencem amb el repicament de campanes, el passant des de la casa de la vila, encara es fa el passant a Molló, eh? Sí, es fa el passant. L'orquestra, la Copla, que després tocarà les sardanes i l'ofici durant la missa de festa major, doncs sortim, les autoritats del poble, des de l'Ajuntament, i anem a missa una miqueta amb la Copla, recollint a tots els veïns, doncs, per anar en aquest ofici de la Mare de Déu del Roser. La Copla canta... Hi ha algun goig de la Mare de Déu del Roser? No, en aquest cas no. És per Sant Sebastià, eh? És per Sant Sebastià i per Santa Cecília, que hi ha els goigs propis, que són els patrons de les esglésies, però no per la Mare de Déu del Roser. El que existia abans i que no hem recuperat mai és que hi havia els pabordes i les pabordeses de la Mare de Déu del Roser, que es conserven en altres municipis de la comarca, però en el cas de Molló no, i que feien l'ofrena a la Mare de Déu del Roser i, sortint de missa, doncs ballaven un ball, el Ball del Roser, doncs aquests pabordes i pabordeses. Això a Molló ho hem perdut, absolutament, i per tant no existeix a data d'avui. El que sí que hi ha és benedicció de vehicles, sardanes. Jo pensava, no trobarem sardanes a Molló? Sí, el diumenge hi ha sardanes, hi ha la benedicció de vehicles, celebrem Sant Cristòfol, que és el 10 de juliol, i sempre pel Roser, doncs, fem aquesta benedicció de vehicles sortint de missa. Després hi ha sardanes, i a la tarda tornem a tenir sardanes i també una animació infantil, perquè tant els més petits com els més grans, doncs, trobin el seu espai en aquesta festa major. Diumenge, al vespre, no hi ha ball, hi ha espectacle. Ja fa uns anys que ens funciona molt bé, això, eh? Sí, estem una miqueta ja cansats, portem dos dies de festa, la gent ha anat a dormir tard, i el diumenge la gent agraeix poder anar relativament aviat, a les 11 de la nit, estar assegut, veure un espectacle i anar a dormir, perquè encara ens queda el dilluns de festa, eh? I en aquest cas tenim un espectacle, doncs, relacionat amb el món del cabaret. Estrella des cabaret amb la Maica, això també a la sala... el poliesportiu, que ens portarà a que ens anem a dormir i ens aixequem d'hora perquè tornem a tindre una gimcama, en aquest cas aquàtica. L'aigua és present, eh? L'aigua és present, esperem que faci calor perquè l'aigua és important. En aquest cas a la piscina municipal, el dilluns al matí, doncs hi ha tota una gimcama aquàtica, també per petits, per grans, per totes les edats. També és el dia que la gent acaba comprant aquesta samarreta de festa major, que alguns ja llueixen dies abans, perquè durant tota la festa major es ven aquesta samarreta que fem per cada festa major, i esperem anar al dinar popular, l'arrossada popular, que diu tothom, el dilluns al migdia. És dilluns, el dia de l'arrossada, i clar, sabem que molta gent de Molló potser treballa fora. Ens funciona bé? Sí, funciona molt bé, hi ha més o menys unes 200 persones. Hi ha molta gent que el dilluns del Roser se l'agafa de festa, mentre que per la festa major d'hivern de Santa Cecília costa més que la gent
doncs, de manifesta la feina. Aquí molta gent s'agafa expressament el dilluns del Roser per ser-hi. Pensem també doncs, que la mainada ja està en època de vacances i, per tant, hi ha molta gent, però sempre hi ha algú que diu guardem una miqueta l'arròs i ja intentem doncs, servir-lo a quarts de tres per la gent que treballa doncs, que arribi a Molló tranquil·lament i pugui dinar i gaudir dels actes de la tarda. Tenem concert. Correcte, tenim l'orquestra principal de la Bisbal, a les 6 de la tarda tenim el concert de Festa Major, que és un dels actes doncs, potser més participats, que ve més gent, també més gent de la comarca doncs, a poder gaudir d'una de les grans orquestres del país. Després fem el Ball del Roser, que es balla als petits i als grans, en què encara conservem aquesta tradició de que el noi compra l'arròs amb els nissos, li regala la noia i es balla el Ball del Roser. S'ha perdut la segona part, que era convidar a berenar el noi, que li havia regalat la rosa a la noia. Això, aquesta part ja l'hem perduda, però sí que al Ball del Roser doncs, hi ha moltes parelles doncs, que l'acaben ballant, parelles i de vegades amics, amigues. Per tant, tothom balla aquest Ball del Roser i acabarem doncs, amb aquest ball de fi de festa amb la principal de la Bisbal, doncs, que fins a les 10 de la nit acabarà doncs, de divertir-nos i de tancar aquesta festa del Roser. Expliqui'ns una mica millor això del Ball del Roser, perquè clar, ja sabíem que hi havia una rosa pel mig, però no sabíem la tradició. Sí. I això no es pot perdre. No. Alcalde, expliqui'ns-la una mica com funciona. Sí. El Ball del Roser, segurament tenim poques notícies històriques, però el que dèiem abans, aquests pabordes o pabordeses de la Mare de Déu del Roser, sortint de missa, sortint d'ofici, devien fer un ball. I és probable que, en honor a la Mare de Déu del Roser, i per tant a les roses, que hi hagués alguna flor, alguna rosa d'intercanvi. Això es devia perdre i en algun moment determinat es devia recuperar un ball popular i es devia conservar la tradició de que el noi comprava la rosa, que venia acompanyada d'uns nissos, i aquesta rosa la compra el noi i la regala a la noia. I després la noia convidava a casa seva, amb els seus pares, doncs convidava a berenar el noi. Aquest és era com una petició, no? Sí, això és, sí. Això és molt oficial, I era una petició, una miqueta doncs, com Sant Jordi, que regala la rosa. Doncs igual, en aquest cas es compra la rosa, es regala la rosa a la noia i la noia convidava el noi a berenar a casa. I això, d'alguna manera, iniciava el festeig o el compromís a futur. Ara, potser aquesta part, tot i que hi ha moltes parelles que ho ballen, també trobem amics, amigues, és a dir, tothom balla el Ball del Roser. Primer fem una tirada fins i tot per la mainada, pels més petits, que ballen i també ballen amb la rosa, i després un ball pels grans, que diguem pels més grans. I balla tot el poble. Que bonic. Bueno, hi ha aquesta part d'amor, de relació, però també d'amistat. Vull dir, ha anat canviant una miqueta el sentit i també d'amistat. I ho balla tothom, no és un ball especial, no hi ha cap pas determinat que s'hagi de fer, sinó que tothom balla com pot, com vol. Com vol. De fet, té el ritme d'una miqueta de vals, i per tant es balla aquest Ball del Roser, que és molt típic i la partitura és molt similar que altres municipis de la comarca i de Catalunya. Si poden, es poden adreçar justament a la plaça, bueno, en aquest cas al poliesportiu. Correcte. El dilluns a les 8 del vespre per veure aquell Ball del Roser, que jo diria que és de les activitats més típiques i més emblemàtiques d'aquesta Festa Major d'estiu i de Molló, Sí. Nosaltres tenim... Hi ha gent que ens visita doncs, a les nits per ballar, sobretot gent de la Vall de Camprodon. I després, el dilluns del Roser, el concert, aquest Ball del Roser i el ball posterior, amb l'orquestra amb la principal de la Bisbal, és veritat que ve molta gent de la comarca doncs, a escoltar el concert, a ballar aquest Ball del Roser i després a quedar-se, a acabar de fer doncs, aquest ball de festa i a passar un dilluns a la tarda ben animat. I és un dels actes, aquest dilluns a la tarda, més participats i que ens ve més gent de fora, a part de la gent del municipi de Molló. La Festa Major del Roser, com dèiem, Festa Major d'estiu, ens obre també les portes d'aquesta temporada d'estiu a Molló. Com es prepara, alcalde? Sí, doncs nosaltres preparem doncs, tot un seguit d'activitats culturals al llarg de l'estiu, des d'ara del Roser fins la Fira de la Trumfa, que cau sempre pels vols de l'11 de setembre. Per tant, ens agafa tot aquest període d'estiu i tenim previst doncs, fer diverses activitats, des de la cantada de veneres, a la festa de la mainada, festes dels carrers, al Festival de Música de la Vall de Camprodon, tot un seguit d'activitats doncs, per amenitzar aquesta època de l'estiu doncs, per dotar-la de més contingut cultural. Per tant,
ho tenim programat així des de l'Ajuntament i les comissions de festes. També hi ha la Festa Major d'Espinavell, la Festa Major de Favert, de tots els veïnats, i per tant, doncs, d'acostar la cultura a la gent durant aquests mesos d'estiu. Doncs moltíssimes gràcies avui per acompanyar-nos, per portar-nos 15 cèntims d'aquesta festa del Roser 2023. M'ha agradat, el significat, perquè jo sabia que molta gent ballava al Ball del Roser, a més és bonic de veure, la música és aquestes que tots coneixem, perquè com vostè deia, diu, s'assembla molt a tots els balls que tenim tradicionals a la comarca, però aquest significat, que també és molt semblant també, però a altres danses, no el coneixíem i m'agrada que la gent expliqui que al final compartim una mica tota la tradició de casa nostra, no? Sí, sí, té el motiu, té la seva història i tot i que va canviant o evolucionant amb el temps, doncs de conservar aquests orígens del Ball del Roser. Gràcies, alcalde, per acompanyar-nos. Bona festa. A vosaltres esteu tots convidats. Que remulli molt, però d'aigua del cel no, vull dir, de tota l'aigua que hi haurà d'aquesta festa major, que n'hi haurà molta. Sí, esperem que faci calor i que ens puguem remullar. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Hem començat parlant de la festa major del Roser, com a activitat que recomanem aquest cap de setmana a la comarca del Ripollès, a Molló. Ara anem a parlar de festivals de música, que també en tenim molts a casa nostra. L'alcalde en parlava d'un, però avui parlarem d'un altre, del Festival Isaac Albéniz, immediatament.